guanyat el Barça, que en teoria era lògic el que havia de passar, però heu plantat cada segon. Sí, ja sabíem que l'equip contrari era superior. Nosaltres hem vingut a seguir treballant, com portem tota la pretemporada, i res, són molt bons aquests i no hem pogut fer més. Avui tothom et mirava una mica especialment perquè, vaja, molta gent ha descobert que a l'Hospitalet juga el germà de Jordi Alba. Bueno. Una mica, no sé si tu has notat que avui se't mirava més del compte. No he notat res fora del normal, no, molt bé, no sé, com sempre, no sé. Com estàs veient el teu germà? Bé, molt bé. Estem tota la família molt contenta i bueno, esperem que li vagi molt bé. La Supercopa es va escapar, no? Sí, bueno, una pena, però el futbol és així. Hi ha un contrari al davant i a vegades no es pot guanyar. De manera, el teu germà està sent un dels noms més nomenats aquest estiu. Va fer una temporada, una Eurocopa increïble, una mica. Com estàs veient ell com a jugador, aquest creixement que està vivint? Ha fet un creixement molt, molt ràpid, en un temps molt curt, i bueno, la veritat estem molt contents tots. Creus que encara la temporada, el que queda de temporada, veurem el millor Jordi Alba? Esperem que sí, que segueixi millorant, i bueno, amb moltes ganes de veure que ho faci molt bé, no?